Hola! Avui resoldrem un dels dubtes clàssics que tot estudiant de dret ha de dominar. Quina és la diferència real entre una llei orgànica i una llei ordinària? El primer que has de saber és que no és que una mani més que l'altra. Ambdues estan per sota de la Constitució. La clau és la matèria i com s'aproven. Les lleis orgàniques són les especials. Es reserven per als temes més delicats i fonamentals de l'arquitectura de l'Estat. Segons l'article 81 de la Constitució, regulen els drets fonamentals, les llibertats públiques, els estatuts d'autonomia i el règim electoral general. I com s'aproven? Aquí el llistó és molt alt, requereixen majoria absoluta al Congrés. Això vol dir la meitat més un de tots els diputats. A Espanya, això són 176 vots. Aquesta exigència garanteix un gran consens social per a temes tan sensibles. D'altra banda, tenim les lleis ordinàries. Són les eines habituals del legislador per al dia a dia de la nostra societat. Regulen temes com el Codi Civil, lleis de trànsit, impostos o normatives de consum. Tot allò que no està reservat expressament a l'orgànica. Per aprovar-les, n'hi ha prou amb una majoria simple, és a dir, més vots a favor que en contra dels diputats presents a la sessió. Això permet que el govern pugui legislar amb més agilitat per a les qüestions ordinàries de la convivència. Perquè s'entengui millor, imagina que la Constitució és el manual de convivència d'un edifici de veïns. La llei orgànica seria com decidir canviar l'estructura de l'edifici o qui hi pot viure. Necessites que gairebé tothom hi estigui d'acord. En canvi, la llei ordinària és com decidir de quin color pintem el replà. Amb que guanyin els que han anat a la reunió, n'hi ha prou. Recorda, no és una qüestió de rang, sinó de competència. Una llei ordinària no pot entrar en temes reservats a l'orgànica. Si una llei ordinària intentés regular un dret fonamental, seria declarada inconstitucional pel Tribunal Constitucional. Cada una té el seu espai. No tots els drets es protegeixen igual. El desenvolupament dels drets més bàsics, com la vida o la llibertat d'expressió, sempre demana llei orgànica. Un cas curiós són els estatuts d'autonomia. S'aproven com a lleis orgàniques a les Corts Generals, mostrant la rigidesa de l'organització territorial. Aquí tens exemples reals. El Codi Penal és orgànic, però la llei de pressupostos de l'Estat és una llei ordinària. En resum, la llei orgànica protegeix el consens en temes clau, mentre que l'ordinària garanteix l'agilitat en el funcionament diari de l'Estat. Per al teu examen, no oblidis mai mencionar l'article 81 i la diferència entre majoria absoluta i majoria simple. Això marcarà la diferència. Ara que ja entens aquesta distinció, estàs més a prop de llegir i entendre qualsevol normativa del BOE sense problemes. T'ha estat útil? Subscriu-te per a més Dret Planer i comparteix aquest vídeo amb els teus companys de l'Escola de Dret. Fins la propera!